Comarques.doc. Comarca Interior, al Pla d'Urgell, creada l'any 1987, es troba al límit amb les comarques de la Noguera, les Garrigues, l'Urgell i el Segrià. Coneguda com el Clot del Diable, terres àrides i paisatge fréstec dominaven el Pla d'Urgell, fins que entre els anys 1861 i 1865 es va construir definitivament el Canal d'Urgell. El primer projecte, datat l'any 1346, volia crear un canal que fes arribar l'aigua del Segre fins a la comarca. Aquest intent xocà amb diferents interessos fins ja arribat al segle XIX. Amb la seva creació, la comarca va començar a experimentar un important creixement. La boira de l'hivern fred dona pas a l'esclat de la primavera. Aquest petit país de colors es cobreix dels vius arbres fruiters i els torrats cereals. Tradicionalment agrícola, el treball dels extensos camps, així com l'explotació ramadera, dibuixen una estampa típica de la comarca. És important destacar la indústria agroalimentària, que es desenvolupa sobretot a poblacions com Mollerussa, Vilassana o Golmés. Josep Pla va dir: «És en conjunt un bon país, consolidat, estable, ric, un país per viure-hi». El poble de Barbens està situat a la plana regada pel Canal d'Urgell. En el passat, va ser un important centre de l'Orde dels Templers i el seu castell n'és un clar exponent, sent avui seu de l'Ajuntament de la vila. Els voltants del poble estan coberts per arbres fruiters que en delimiten els confins. Durant la primera quinzena d'octubre se celebra la Festa de la Poma, en què aquesta esdevé la protagonista. Els carrers de la vila s'omplen de paradetes que ens mostren i ofereixen les diferents varietats d'aquesta fruita. Acompanyats pels camps de cereals i pomeres, arribem al poble d'Ivars d'Urgell. Al cor de la vila hi ha l'església parroquial de Sant Andreu i antigues cases pairals, com la senyorial Cal Sagarreta, on va néixer el general carlí Josep Sagarra, lloctinent del temible comte d'Espanya, i d'altres com Cal Sant o Cal Engràcia. Una de les tradicions més arrelades a la història del poble és el joc de les bitlles. Fent camí, descobrim entre Vallverd i Linyola el grup de masies de la Cendrosa, de les quals destaca la de Can Sans, construïda al segle XVI. Una altra pairalia ben interessant és la de Montaler.
En el mateix terme, temps enrere, hi havia l'antic estany d'Ivars, actualment en vies de recuperació. Tot passejant, arribem fins a la capella de la Mare de Déu de l'Horta, original del segle XVIII, de gran devoció popular, on els feligresos acudien a demanar aigua en temps de sequera. Al límit amb la comarca de la Noguera hi ha el poble de Linyola. Vila reial fins al segle XV, va ser el centre de la baronia de Linyola. D'aquesta època es conserva el magnífic Palau dels Barons de Linyola, avui Casa de la Vila. Sense sortir de la plaça Porxada, trobem l'església de Santa Maria, d'estil gòtic. Aquesta conserva un vell campanar vuitavat de torre, amb 4 torres de vigilància i portada renaixentista. Si bé a la comarca del Pla d'Urgell és típica la cassola de tros, al poble de Linyola també ho és, però amb algunes diferències. D'aquí que es conegui més particularment com a cassola de Linyola. Es diu que la cassola de tros va néixer aquí, ja que en la construcció del canal d'Urgell cada treballador portava botifarra, caragols, espinacs o patates, i d'aquesta manera feien el dinar. Estès sobre la vall del riu Corb i regat pel canal d'Urgell, entrem al poble del Poal. El seu nom prové de la gran quantitat de pous que hi ha al terme. L'església parroquial de la Degollació de Sant Joan va ser construïda per iniciativa de Francesc Desvalls, senyor i marquès del Poal, i destacat austriacista en la Guerra de Successió. Tot caminant, arribem fins a Cal Castell, antic casal dels senyors del Poal. Entre altres edificis que cal destacar, hi ha Cal Francès i Cal Graells. Seguint per la vall del riu Corb, arribem fins al poble de Bellvís, envoltat de camps de conreu, regats per la tercera séquia del canal d'Urgell. En el seu nucli hi podem admirar l'antiga casa senyorial de Cal Bufalà. I molt a prop, Cal Borràs. El darrer cap de setmana de juliol, els carrers de Bellvís s'engalanen per acompanyar el mercat medieval i la representació de la llegenda de Cal Bufalà. La història ens diu que en el segle XVII, els nobles terratinents de Can Bufalà oferien asil als perseguits per les tropes de Felip IV. Els habitants de Bellvís representen el context de malestar que va precedir l'esclat de la Guerra dels Segadors. Els titelles, els tallers artesanals, els jocs, les danses i el correfoc envaeixen d'aire festiu al poble. Als afores hi ha el santuari de la Mare de Déu de les Sogues, de gran devoció popular i antigament convent de trinitaris. S'explica que l'any 1190 la Verge es va aparèixer a Joan Amorós, fill devot del poble de Sidamon, que manava una mula carregada de farina. Les sogues que subjectaven la càrrega que transportava es van trencar i va caure al fons d'un bassal. Llavors se li va aparèixer a la Verge, qui va tornar a juntar les sogues. Diuen que perquè fos creguda la història, la Verge li va deixar la seva mà lluminosament marcada a la cara.
Dins el terme municipal de Bellvís s'obre el Zoo Reserva Natural al Corral del Valls. Aquest refugi de fauna salvatge recull diferents espècies animals, com el cérvol, l'oca, el furó, la fagina, el teixó, la guineu o la tranquil·la llebre. Passant per Bell-lloc d'Urgell, arribem fins al poble de Sidamon. Situat a banda i banda de la carretera de Lleida, el seu nucli el dissenyen antigues cases pairals de gran interès, com Cal Micaló, de finals del segle XVIII. O Cal Concordi. El poble de Sidamon va ser escenari de l'època de màxima esplendor del bandolerisme. Pels seus senders s'hi va produir el primer robatori de moneda reial. La imatge de la vila queda retallada per l'església parroquial de Sant Bartomeu, bastida al segle XVIII, on anteriorment s'havia aixecat el castell. De construcció simple, la façana del temple presenta un estil auster. A les rodalies hi ha el pantà de Sidamon a la partida de la serra, que recull l'aigua que rega els camps conreats de la vila. Dirigint-nos al centre de la comarca, arribem fins a la capital, Mollerussa. Territori planer i regat pel canal d'Urgell, amb predomini de l'explotació de regadiu, és l'únic centre vertebrador de la comarca i on es concentra la màxima activitat comercial. Amb l'arribada del ferrocarril, la ciutat es va convertir en seu de l'administració del nou canal d'Urgell i del sindicat de regants, a la Casa Canal de Mollerussa. Al cor del seu nucli antic hi ha la plaça Major, on es conserva la petita capella de Sant Isidori del segle XVI. Entre altres racons per descobrir, trobem l'església arxiprestal de Sant Jaume, obra de maó d'Isidre Puig i Boada. La seva presència queda coronada amb un esvelt campanar que s'erigeix sobre el poble. Tot passejant, arribem fins a Can Niubó, casa pairal on obre les portes el Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Entre els centres de caràcter cultural de la ciutat, cal destacar la Societat Recreativa de l'Amistat, nucli de la vida social mollerussenca. D'obligada visita és el Museu dels Vestits de Paper, on podrem descobrir l'acurada confecció i imaginació dels artistes. El dissabte després del dia de Santa Llúcia se celebra el concurs nacional de vestits de paper. Els models de paper cosits a mà o a màquina desfilen mostrant l'enginy dels seus dissenyadors. Sortint de Mollerussa i dirigint-nos cap al nord, arribem fins al poble del Palau d'Anglesola. L'església parroquial de Sant Joan Baptista és un bell exemple de construcció neoclàssica amb acurada façana barroca. Un altre dels edificis d'interès és el de la Cooperativa Agrícola de Sant Roc, obra de Cèsar Martinell de la segona dècada del segle XX.
Al límit amb les Garrigues i el Segrià hi trobem el poble de Torregrossa. L'antic castell, reformat durant el segle XVI, i del qual es conserven algunes restes, fou el Palau dels Bonsoir. Passejant pel nucli antic del poble, trobem la capella de Sant Roc, obra de principis del segle XVIII. Al poble gregat de Margalef s'hi conserven algunes restes de la primitiva església de Sant Bartomeu de Margalef. Seguint el camí, arribem fins al poble de Miralcamp, situat dalt d'un turó, des d'on es poden divisar unes belles vistes panoràmiques. Val la pena apropar-nos fins a la plaça de Sant Jaume i visitar la xemeneia d'oli, única a la comarca. El procés de l'elaboració de l'oli el podrem admirar a l'interior del molí mitjançant la tradicional maquinària antiga que encara avui continua en funcionament. Aprofitant pedres de l'antic castell del municipi, l'església parroquial de Sant Miquel va ser construïda al segle XVIII. Com a curiositat dins el municipi, podem admirar la centenària alzina de Calàs. Seguint la carretera, arribem fins al poble de Golmés. La vila és presidida per l'església parroquial de Sant Salvador, aixecada sobre una antiga fortificació àrab. És un notable exemple amb una elegant façana neoclàssica. Fent un tomb, arribem a Can Felip, antiga casa pairal abraçada per carrers envaïts de placidesa. Situat al bell mig del poble, hi ha la creu del terme, tallada en pedra per l'escultor Xavier Modolell de l'any 1969. Hi podem veure la humanitat que alça els braços intentant cercar l'estrella que s'anuncia i llegir «Pau, pau, mai més cap guerra», de Pau Casals. A les rodalies del municipi i amb les aigües procedents del canal d'Urgell hi trobem l'embassament de Golmés. Seguint el curs del canal d'Urgell, ens endinsem a conèixer el poble de Vilanova de Bellpuig. Antiga vila emmurallada, al cor d'aquesta hi ha l'església parroquial de Sant Pere, que conserva un arc gòtic de la primitiva església. En el seu interior conté el fantàstic retaule gòtic de la Mare de Déu del Lliri, de gran importància artística. Passejar pels seus carrers ens fa descobrir edificis com Ca l'Apotecari, actual Ajuntament.
i al seu davant Cal Palau, construït al segle XVIII. Passant per Castellnou de Seana, sobre la vall del riu Corb, amb masies escampades pel seu terme, arribem al poble de Vila-sana. Dins la vila s'erigeix un plataner declarat d'interès local per la seva longevitat. Al poble hem de conèixer l'anomenada Casa Vella, amb la capella de la Mare de Déu de la Cabeça. S'explica que va ser la duquessa Teresa de Cardona qui va portar la imatge. Al poble agregat de la Novella Alta hi trobem la colònia agrícola Valet i Novella Baixa, que en els segles XII i XIII figurava com a parròquia del bisbat de Vic. Carme Polo, filla de Mollerussa, va escriure: «És una terra extrema, el Pla d'Urgell. Així són també les seves gents. Homes i dones que saben el que vol dir fred i calor, esperança i desil·lusió, lluita i treball, esforç i relax. El Pla d'Urgell existeix ara oficialment, però ha existit sempre en els cors d'aquestes dones i homes que lluiten dia a dia per la seva terra estèril fins a la construcció del Canal d'Urgell, però que avui configura una de les comarques amb més futur de Catalunya».